que així no se soluciona res i que nosaltres no pensem canviar de manera de pensar. La democràcia té uns valors, les coses s'han de fer d'una certa manera i no hi ha altre camí. Al vespre de dimarts 12 de febrer, l'Ajuntament de La Palma, partits polítics i organitzacions independentistes locals es van sumar al conjunt de concentracions organitzades arreu de Catalunya per protestar pel judici als presos polítics. En aquesta manifestació davant de l'Ajuntament es va llegir un manifest unitari escrit conjuntament per partits polítics i entitats cíviques, amb el qual es va denunciar, segons paraules del propi text, un judici polític amb un tribunal no imparcial ni independent i amb el qual es reafirmava que l'autodeterminació és un dret. Han estat imputades i seran jutjades en tots aquests processos de la causa general contra l'autodeterminació. En la seva lectura es va demanar el final del procés judicial polític, l'alliberament dels presos i el retorn dels exiliats, en favor dels drets civils, polítics i socials, i pel dret a l'autodeterminació i el dret a decidir. Són els drets de les dones i dels treballadors. Són els drets de totes i tots els que estan amenaçats, i és la mateixa democràcia la que està en perill. Avui hem pogut veure novament 9 persones que han estat privades de llibertat, empresonades pel que creiem que ningú no hauria de ser mai jutjat. L'exercici de la democràcia, l'organització d'un referèndum. En els propers dies se'ls jutjarà i ells i elles afronten penes gravíssimes per acusacions que en cap cas es corresponen amb la realitat. La rebel·lió violenta no té res a veure amb els fets que es pretenen jutjar i el tribunal no parteix de la mínima legitimitat necessària ni amb el grau d'independència judicial mínim exigible. Quan es jutgen uns responsables polítics i governamentals i quan es jutgen uns líders de la societat civil per haver organitzat un referèndum, no es jutgen només aquests responsables i aquests líders. Ens jutgen a totes i a tots, independentment de la nostra ideologia. A través de la lectura del manifest es va informar als manifestants que hi ha organitzada una gran manifestació dissabte 16 de febrer a la Gran Via de Barcelona i que es dona suport, a més, a la vaga general del proper 21 de febrer. També es va informar d'una possible manifestació a Madrid dissabte 16 de març, organitzada per organitzacions polítiques, socials i veïnals de Catalunya, conjuntament amb altres organitzacions d'àmbit estatal. Visca Catalunya! És una farsa! Aquest judici és una farsa! Un cop finalitzada la lectura del manifest, els manifestants van marxar pels carrers del poble sota proclames com «Fora, fora, fora, la justícia espanyola» o «Aquest judici és una farsa». Fora, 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 la justícia espanyola! Fora, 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 la justícia espanyola! Aquest judici és una farsa! Aquest judici és una farsa! Aquest judici és una farsa!